L'Atzigags? L'Atzigags? M'agrada perquè hi ha una programació molt ben pensada i que funciona. L'Atzigags Produccions va néixer l'any 1999, però ja fa més de 20 anys que ens dediquem a la docència. La nostra programació està pensada per cursos i s'adapta a les necessitats de qualsevol tipus de classe. Ui! Doncs actualment som 26 professionals treballant a l'Atzigags. Estic llicenciada a l'Institut del Teatre. Doncs soc llicenciada per l'Institut del Teatre, diplomada en Magisteri Musical i llicenciada en Psicopedagogia. Jo també. Jo Magisteri d'Educació Infantil. També estic llicenciada per l'Institut del Teatre. Jo també estic llicenciada per l'Institut del Teatre. També soc diplomada en Comèdia Musical. A part d'estudiar art dramàtic, tinc la diplomatura de la IESTD, de claqué i de jazz. I també ballo hip-hop i contemporani. També soc pallassa. També soc actriu de doblatge. Jo estic llicenciada per l'Institut del Teatre. Sí, soc de la companyia Ghost Teatre. Soc ballarina de l'Indie Hop. Els de Rudigoro, la Nissaga Maleira. No? I també vaig estudiar un any de traducció en xinès. Doncs he participat als musicals de Over the Moon, Ojos Verdes, Miserables, Aleia Mancopla, ara estic al Sister Act, també vaig fer La Bella i la Bèstia. Sí, no feu els carafalls davant d'aquells fets horribles. Ara? Se oye una canción que hace suspirar y habla el corazón de una sensación grande como el mar. I jo sóc la Pippi Langström des de fa 10 anys. Què ens diferencia de la resta? Home, doncs que només fem teatre i d'això en sabem molt. Tots aportem les nostres experiències i els nostres coneixements per complementar el programa que any rere any va creixent i evolucionant. Tenim passió pel teatre. Doncs penso que el teatre ajuda els nens a expressar les seves emocions i a desenvolupar-se com a persona. La programació està pensada per potenciar les capacitats i les competències bàsiques del currículum educatiu de cada centre escolar. Vam començar fa 20 anys i des d'aleshores hem crescut molt. Actualment treballem en 20 centres educatius, tenim al voltant de 900 alumnes repartits en 70 grups de teatre. L'Atzigags, bon dia, digue'm. ¿Hay alguien? Jo sóc la veterana. M'ho passo superbé fent les classes. Bueno, i els nanos també. 3 paraules que defineixin l'Atzigags. Passió, qualitat I teatre. hi ha bon rotllo. I el més destacat és la professionalitat i la qualitat de la feina que fem. Jo sóc la nova, però aquí hi ha nivell. Jo també soc nova i ho corroboro. Ei, noies! Ens reunim periòdicament per programar els cursos. No, bromes a part. Aquestes reunions ens serveixen per millorar trimestre a trimestre i any rere any. A l'Atzigags combinem les classes de teatre a les escoles amb les produccions de teatre per un públic familiar. I moltes vegades hi participen alumnes dels centres on treballem. Doncs l'Atzigags per als nostres alumnes és diversió. Pels meus alumnes és el millor moment de la setmana. Creativitat. Donar vida a la seva imaginació. L'oportunitat de convertir-se en qualsevol personatge. Tenim grups d'alumnes des de P3 fins a batxillerat i quan l'acaben poden continuar amb nosaltres dintre del nostre grup de teatre universitari. Doncs jo sóc un exemple de la continuïtat que ofereix l'Atzigags. Vaig començar amb ells quan tenia 5 anys i actualment sóc actor professional. L'Atzigags. L'Atzigags! L'Atzigags. L'Atzigags. Ho heu sentit bé, oi? Som l'Atzigags!
Capità!